Bueno, cèrvols, vaya locura, tu. Espera, que ho tiro tot, ja només comença. Locura Portugal. O sigui, bueno, soc l'últim, segurament han fet vídeo a tothom que fa vídeos del Barça, però perquè, joder, tio, és la primera vegada que faig la temporada, que comento res, soc novato i no sé per què em passen aquestes coses, o sigui, en ma puta vida he vist un partit així. I ara jo em vinc amunt a fer un canal de YouTube aquí parlant del Barça i em passen aquestes coses. Un 4-5 al camp del Benfica, del qual quasi tot no té res de cap sentit. Cap sentit. Increïble, senyors. O sigui, ahir jo tenia pensat veure un partit de futbol, però al final va ser furbo, balompierna. No balompierna, perquè no va haver-hi molt de peu. Bueno, a veure, abans de començar el vídeo a dir que som la polla i tot això, el partit va ser com el que va ser. Llavors, hi ha molt claros obscuros i els diré tots, o sigui, i aquí hi ha gent i, bueno, no vull anar per parts perquè això és una locura el que va passar ahir. A veure, és un partit que guanyem, però és un partit que Hansi Flick, jo sé que Hansi Flick està molt content, la celebració de l'últim gol quasi se'n cau la llàgrima, bueno, no vaig poder mirar molt la celebració seva, la vaig veure de rebote mentre jo estava donant salts de voltareta per sobre del sofà, però estic 100% conscient que avui, després del partit, els haurà dit que molt bé, felicitats i tal, però segurament després de l'entreno els hi va dir demà a les 7. Demà a les 7 tots. Demà a les 6 i mitja tots. A les 5. No, anem a entrenar ara mateix. Perquè hi ha coses que, bueno, està molt maco tirar d'èpiques, està bé no desaprofitar oportunitats com els 2 penaltis de Lewandowski. Parlaré també una mica de polèmica arbitral i tot perquè després no se diga, però jo no tinc cap queixa, evidentment. A vegades també tenen que tirar una mica per aquí i no crec que hi hagi rebús ni res, que la gent és molt ràpida a dir merdes. I bueno, i sobretot gent que fa un partit que, bueno, que deixa molt de desitjar. A veure, començaré amb l'estopa, començaré donant els pals a una persona molt en concret, perquè a veure, ara tothom deu pensar que vaig atacar Chesney. Chesney ahir ens dona una preparada que vamos, que la preparada d'Hacendado. El que ens dona ahir Chesney és una nit, uns sustos molt grans, com per un porter en principi veterano, que faci això. La cagada del segon gol amb Valde és el segon o el tercer, no sé. L'ordre ja ahir va ser heavy, però no, el segon va ser. És una liada molt gran. Però perdoneu que digui que per mi ahir el nostre infiltrat, el cabron que no està al nivell per res, jo ho porto dient dies, i ahir va quedar més retratat que mai, per mi no hauria ni de jugar de suplent, és el senyor Ronald Araujo. No sé la gent, el que penseu d'ell, veig molta gent que el defensa, ahir ens prepara, i la va preparar l'any passat, i cada any liades, i a més a nivell defensiu, que tothom diu que és el millor defensa del món, defensivament, però després ofensivament no et pot donar gaire, però ho compensa. Mentida. A veure, jo vaig començar el partit molt enfadat perquè al minut 3 ens marquen, però com ens marquen al minut 3? Ens marquen un gol de Champions i nosaltres fem una merda que no és de Champions, que és Lamine és un tio jove, sí, comencem tocant, a la primera de canto Lamine pensa que al minut 2 agafarà i la marcarà de mig del camp, comença a tirar interiors de dintre, i aquest gol se m'ha quedat gravat per tota la puta vida. Se'n va cap endins, la xuta, rasa, que la para el porter, i llavors aquí comença el Benfica a dir, vale, el Barça ens jugarà en bloc alt. Ho provem? A la primera? Sí. Llavors, no sé què fan, perquè la veritat, o sigui, jo sé que el Benfica són jugadors que és una mica un equip trampolí, diguéssim, no? Que d'aquí passaràs a
i ara parlarem de la banda esquerra del Benfica, Ara parlarem de la banda esquerra, però si només començar que el porter agafi i foti tot el camp, l'agafi aquest Pavlidis que no havia marcat en sa puta història, la baixa, amb darrere del senyor Araujo, tampoc és, i Pau Covarsí, que estava més o menys a parell, la baixa, la toca en el migcampista que tenien de turno, cada cop ja busca el de la banda dreta, que el de la banda dreta havia obert un Necronomicon i estava buscant un conjur, suposo, que era de convertir-se en Xavi Hernández. Valde no li tira el llibre, no li crema, llavors, l'acaba, fa un círculo de sellado, convertir en Xavi Hernández, li passen la pilota i fot un passe, sense cap mena de sentit, llarg, en el lateral, que aquest tio, jo què sé, tots han agafat un llibret d'aquests de conjuros, i aquest tio de cop i volta era Marcelo Prime fusionat amb un d'un altre planeta que ni hem conegut mai. O sigui, no tenia cap sentit Álvaro Carreras o no sé polles, en fin, el passe que talocos que li fot aquest desconegut també de punta a punta, i va a l'Álvaro Carreras o al de davant, perquè no me'n recordo ni quin dels dos era, però els dos eren boníssims, i la fot de primera, la toca de primeres, i aquí és quan em cago en Araujo, perquè no és totalment culpa seva, no és com en el gol en pròpia, que sempre ens veiem regalets, però a veure, és la primera jugada, de tot, estan s'entrenant a primera, de primeres, i tu arribes amb un altre tio, el primer pal, que saps que allí va per darrere, i en lloc de quedar-te, perquè l'altre tio que estava mig tropassant, s'estava tirant cap allà, perquè a veure si rematava, però estava claríssim que qui tenia el pollastre muntat era Pau Covarsí, que anava perseguint a un tio que anava a rematar. I tu, com que no mires perquè ets una mena de zebra, l'Araujo és una zebra, el tio així, segueix el tio com un gilipolla, ens obre el camí, però és Covarsí fent el capot i el tio marca. Que també tinc a dir, perquè polles, aquesta gent ahir són tots Benzemàs i són... O sigui, que tot és una jugada de locos, que la comença a porter, la baixa aquest Pavlidis, que no havia fet en sa vida res semblant, la toca de banda, l'altra la canvia i passa... Bueno, en fi, vaig començar el partit molt ratllat. Ratllat perquè, Déu no, ratllat perquè em fot molta ràbia amb màquina així, però després penses, bueno, tenim molt partit per endavant i tenim molt de folla i tenim millor equip i bueno, empates, després et fan la preparada aquesta entre Valde i Szczesny, que no té cap sentit, però és culpa de Szczesny totalment, perquè jo de petit, els meus entrenadors, quan jugàvem en el porter, li fotien cridar mira, jo, tuya, i si no ho feia li queda molt la bronca al mil i sembla que ara Iñaki Peña ja em va fer a principi de temporada que es va jugar amb Koundé o no sé qui i tal per no avisar, i Szczesny el que anava a dir, Szczesny ens la lia molt avui, però o sigui, aquest tio avui ha dit venga, avui que passin coses i ens la lia molt, però tio, no és mal porter. No és mal porter aquest tio. Aquest tio no és mal porter perquè el xut de Di Maria era un gol de manual, que a més Di Maria és un jugador que és veterà, és molt veterà, que té una edat, però si us hi fixeu què és el que ha fet Di Maria en aquests últims anys, quan ha jugat als Mundials, amb Argentina i tal, és literalment fer això. No et fa la jugada a Messi, no et fa les jugades que podia fer abans ell, de trencar-te totes les línies per interior, però que aquest tio no sol fallar, que agafa i té un guant al peu, saps? No és com alguns que tenim, no, aquest tio té un guant al peu i Szczesny s'estira amb les cames d'una manera que no té cap sentit i la para, per tant jo Szczesny no em cago i el Szczesny jo crec que han de seguir posant-lo, però què passa? Que Szczesny a la Juve, us dic jo que no ha fet mai el que li estan demanant aquí, que és sortir i intentar donar joc també amb els defenses centrals i també, pues, bueno, que els seus centrals estiguin endavant i que li puguin generar aquestes contres i el tio surt com un loco, perquè surt com un loco i fot molta por quan surt, però jo crec que és més calibrable, o sigui, evidentment no, hem d'anar en compte perquè no ens pot passar cada dia aquestes liades, però crec que Szczesny sota pals és molt bo i estan fent fer coses noves. Llavors, per mi el gran senyalat del partit d'avui és Araujo. Em sap molt de greu, però aquest tio, quan ens van dir 100 milions, l'haguéssim hagut de portar. I ara, pues, ara el que passarà, perquè és el que passarà,
jugarà molt menys, però l'haurem de fer jugar, perquè si no el fem jugar en tota la temporada següent, doncs a veure qui collons voldrà comprar-lo. Llavors, i si l'han renovat ara, doncs ens el podem menjar durant molt de temps i no és una fitxa molt baixa, que jo sàpiga. En fi, a veure, és que aquest partit, de veritat, a mi per què em tenen que passar aquestes coses, sisplau. Mira, se m'ha apagat la llum i tot, doncs a tomar pel cul, sense llum. Què més? Més coses del partit, que interessant. Sí, mira, vaig ja per la banda esquerra aquesta, jo vaig dir que el Benfica és un equip que el dia de demà et pots trobar gent per tota Europa i bueno, he vist molta gent que es queda amb el lateral, Álvaro Carrés, vaig a mirar els noms un moment, però el lateral aquest, una bèstia. O sigui, jo, de veritat, que jo no sé fins a quin punt aquest tio juga així cada dia. Perquè potser li va tocar el partit que es va motivar Álvaro Carreras i que es va motivar potser en aquest partit, però jo de veritat que a partir d'ara jo i espero que el Barça també, que el Deco es dediquin a següent partit de Lliga del Benfica, mirar-lo i mirar el resum o el que si puc veure, jo vull veure si aquest tio Álvaro Carreras és així, perquè llavors anem amb la cartera, sisplau. I després, aquest, no he sentit ningú que parlés d'ell, però perquè suposo que és molt difícil de dir. El Schelderup, l'Esche aquest, el Rubiales aquest, aquesta banda esquerra del Benfica, porta-la on vulguis. Què és aquest? Què és aquesta mena de noruego jove que se'n va absolutament tothom, que decideix bé? Flipo. En fi, vaig a mirar una miqueta aquí per anar repassant una mica jugador per jugador, perquè la veritat que a mi aquest partit és que és incomentable i és una locura. O sigui, el gol de Rafinha, o sigui, és una mena entre coses de riure i de flipar, perquè la veritat que jo he arribat a pensar que no és cert aquest gol, perquè, joder, li rebenten la cara, però és que li rebenten la cara i de la cara que té el Rafinha, del nas o d'algú, la pilota agafa un pepinardo d'efecte, Bueno, és que no sé, que dir-li molt bé, molt malament, si portés subnormal, ho han fet tot a propòsit, què cony és això, no té cap sentit. Ja ho dic, Araujo, una merda. Cubarsí, mira, sí, una altra cosa que jo vaig estar pensant al partit, Cubarsí, Casador, una mica aquests, o sigui, sempre ho fa molt bé i Cubarsí ha fet un partit de puta mare i sempre ho fa. Vaig notar que hi havia un moment, me'n recordo jo de quan estàvem al partit una miqueta abans de que ens fotessin al quart, una mica així, crec que era, que l'equip no estava tirant com a l'últim tram, que era aquí gol, fins que passin coses, i una miqueta veia Pedri sol perquè pel mig del camp tot el rato eren passes senzills més o menys per anar intentant buscar el forat del Benfica i Pedri era l'únic que quan agafava la pilota intentava fer el diferent, saps? O sigui, passes filtrats, bàsicament no cal que siguin rebones ni coses estranyes, però passes filtrats que serveixen de desestabilitzar una mica, perquè quan un equip digue-li Benfica, digue-li Getafe, digue-li Las Palmas, digue-li qui et dongui la gana, se't tanca. Si no filtres passes, no regateges, la min no t'apareix i tal, és que és molt complicat arribar a marcar-los un gol, perquè és que estan tots allà, es col·loquen molt bé, ningú vol que el mati un entrenador, saps? Ningú farà la gilipollada d'intentar una cosa que l'entrenador hagi dit perquè li fotin un tiro al mig a part, llavors estan tots posats on tenen que estar, que això no cal ser molt bo, has de ser tenir disciplina i que l'entrenador tingui una filosofia i tu seguir-la, i la filosofia d'aquesta gent quan al Barça que se senten amenaçats és tancar-se de 6 en 6 a línies i a veure què passa. Llavors si Pedri no va tirant passes, que també una altra història, a mi el partit em sembla guai, 2 gols de penalti de Lewandowski, un penalti clar, l'altre un penaltito, el de la mina és un penaltito, però no m'hi penso ficar perquè ja estic hasta els ous. I un dia que ens toca a nosaltres no passa res. El toca? Sí, penalti, penal i punt. Igual que el que ens piten a Chesney,
que em cago en ell perquè que també després de la que està liant tirar-se així era necessari, però assustes molt. Chesney assustes, és una cosa, però si pites aquell penalti, pites el de la min. I punto, i deixeu-vos de cuentos, punto, ja està, no passa res. O sigui, el problema no és aquest, el problema és que senyor Pedri dongui regals i ahir m'és igual, perquè al final tot sembla l'últim gol de Rafinha, uau, ole tus huevos, perquè això és de tenir-la molt gorda. Però ahir on vaig cagant molt en la puta, perquè els partits de Champions, com el Benfica ha fet, és generar i marcar les que tens, nosaltres no. Vam tenir 57. Pedri no parava de donar una masterclass com la que fa cada dia, una exhibició de locus, aquest tio ja no és normal, i va donant passes. Una Lewandowski, que Lewandowski no la va ni veure, pobra. Una Lamine, dos o tres de Lamine, que ahir no tenia el dia del tot, només va fumar alguna que altra, però bueno, també ho ha d'intentar, xaval, i no és per criticar ningú, i molt menys un xaval de 17 anys, però no era el seu dia, i veure com un tio genera i els altres lo tiren a les escombraries, em va posar, però que et dic que jo ahir vaig fer la prova, el cardiòleg ja no el que hi vagi, perquè si no em va donar l'atac de cor ahir, és que no em donarà. Rafinha igual, Rafinha va tenir algunes que dius, tia, aquestes que han d'anar a dintre, la de Koundé jo no vaig entendre res, porta 2 dies Koundé, fotent gols que no tenen cap sentit, i de cop i volta li donen un altre cop Pedri que era, li dona una pilota que anava amb un casetet de música clàssica, li cau aquí i el tio fa, no sap ni com vol xutar, li dona com que a més anava cap a dins, però que no sabia jo si m'estaven prenent el pèl o ho estaven fent a propòsit, de veritat. Llavors, tot això és un partit que s'estanca, li regalem un hat-trick a Pavlidis, que ja pot donar-li les gràcies a Chesney, no sé si són companys d'algun antic equip, o era saber si és polaco, no té nom, no? Chesney, Pavlidis, jo què sé, no anat a Polònia. Però és un partit que per gràcia divina guanyem, així de clar, perquè ja et dic, el gol de Rafinha no en cap moment hagués hagut de passar. En cap moment hagués hagut de passar el gol de Rafinha. És una locura de gol, allò. El de que li xuten i rebet al cap, el segon, l'últim gol, que a mi la gent es queixa de penalti, què cony ha de penalti allà? La gent es queixa de qualsevol cosa. No és penalti allò, i el passe, o xut, o el que faci Ferran Torres, que no ho sabem, li acaba Rafinha, i Rafinha ens fa patir tot, perquè se'n regateja un que mai ho fa, i ara li ha donat ha pres a fer un regate i el farà sempre, que és aquest un retall, el tio cau, molt bé, i la definició és de tenir els collons com 2 rentadores, o sigui, uns collons com ningú els té. Això sí que ho tens, Rafa, mare de Déu, senyor Rafael, quins pebrots, tu. Jo en aquesta situació et dic jo que la passo al que ve corrents i que se la jugui ell. Amb 2 collons te'l tires al terra i li creues al porter, ole tus huevos, tio. Aquest tio m'està superant, o sigui, és un tio que no té talent de Lamine, perquè no té els peus com Lamine li van donar, Cristo, però és que li posa molts collons, que això és a l'últim minut, després de 7 minuts afegits del 90, que jo ja estaria, vamos, a la UCI, molt a la UCI no, a mort, home, i aquest tio està corrent com un cabron, es fot 100 metres d'esprint. Bueno, una passada. I jo vaig a per una cosa, perquè jo m'agrada tirar-me, m'agrada quan dic una cosa i estic d'acord a mi mateix, m'agrada retozar-me en la mierda, no la mierda, no, en la miel. Llavors, avui m'ho ha demostrat, jo l'altre dia vaig dir una cosa que alguna mica em va dir, anda que t'has coronat, anda que tu també et vens amunt, tens ganes de que la gent rigui. Sí, pues ja et dic jo que jo ahir mateix em vaig donar compte de que Eric García, mira, Araujo no val 100 milions i Eric García no en val 7. Ja ho vaig dir jo, que ara Eric García és un tio que ens va fer liades, però ja en porta menys liades que les d'Araujo. Araujo ens va liar l'any passat amb el PSG i si no és per Rafinha i per tota aquesta gent aquest any ens la torna a liar, perquè encara no he parlat del gol en pròpia, que és de traca. Res de Chesney, res d'hòsties, és Araujo, que ens doble amb el braçalet de capità i et fa aquestes merdes. El primer gol no sap què fa. El gol en pròpia, què és? Què és el gol en pròpia aquest? Però què fas? Si és que estava Chesney sense ningú tio davant, l'anava a blocar. I arribes tu com un subnormal profund amb el peu apuntant cap a porteria
marques un golazo, tio. O sigui, jo no m'ho podia arribar a creure. A més, és que és un gol que ens enfonsava. Ens enfonsava i no ens enfonsava perquè al final pues Eric García va sortir a demandar el teu error de gilipolles perdut. Això és el que va passar. I que després Rafinha té els collons com un elefant. I ens piten el penalti. I ja està. I és gràcies a això. O sigui, si no fos per aquests tres eventos, ahir Araujo ens torna a tirar una Champions a la puta basura. Amb el braçalet de capità que estava, o sigui, no em don la gana. No em don la gana d'aquest tio. Bueno, estava dient algo, però és que se me'n va la olla a mi amb lo de l'Araujo. Sí, estava dient que Eric García va arribar i jo m'hagués agradat escriure-li alguna cosa, això, perquè estava parlant amb gent, però és que jo estava allà amb els ulls en foc i estava cagat. I surt Eric García i jo vaig tenir com una mena de... Ho vaig sentir dintre. Però no ho vaig sentir perquè em vingués un tirón dels ous, no, perquè que vaig veure entrar en barba. Eric García, ja ho vaig dir, de quan va venir ara, de pintes amb mi que referir, res a veure, Ja per començar, ja no sé per què, el pèl ja li veig com unes formes com de senyor boig ja, i la barba ja està, la barba ja està. Jo vaig veure com sortia Eric García així, amb la barba i dic, uf, aquest sí, aquest em fot por. I el gol que marca de cap és de puto amo. És un gol amb el cap ben... Així m'agraden els gols de cap. Collons, que bé Eric. És que Araujo et menjarà els ous. Perquè és que Eric García, el que passava és que el que estava dient que ara m'estava perdent, Araujo ens la prepara a dies com avui, a dies com el PSG, que ens va tirar la Champions al terra. Eric García sí que és veritat que a mi em feia molta ratlla, que cada cop que sortís era vermella, i s'anava a tomar pel cul amb una jugada d'aquestes de ser més capes, més capes, i ara no. Així és que no he tingut... A més, ara el Barça és el que dic jo, juguem a un bloc superalt i amb Covarsí i amb Eric García tu vas tirant passes filtrats. El d'Araujo és el que vaig dir l'altre dia, és que estic fart de que l'anem tocant entre tots i de cop i volta la té Araujo i tarda el triple. Està així, se li tiren a sobre i fa un merda de passe a Koundé, que té que recollir-la, tornar-la... No com Covarsí, que si veus Covarsí és un assassino del passe. Covarsí és un pavo que tots els passes que fa són perfectes, de velocitat, d'on la posa... Perquè és un jugador del Barça. Què és la part més fàcil del futbol? No anar a fer xilenes, són fer els passes. A la Masia en teoria ensenya a fer els passes. Jo no sé per què collons Araujo ha estat a la Masia, si no sap fer un passe. I a nivell defensiu està perdent molt. A mi, perdó, però a mi la broma de l'Araujo se m'ha acabat. Se m'ha acabat per sempre. No vull que se m'allargui molt el vídeo. Vull, per exemple, un jugador que sempre em cago en tota la seva vida és Frenkie de Jong. I avui Frenkie de Jong no em puc queixar de Frenkie. Per què no em puc queixar de Frenkie? Perquè el senyor Marc Casador, com estava dient abans, que avui és un poti-poti, que tinc al cap, com el partit d'ahir, no té la valentia que ningú ha tingut com Pedri d'anar filtrant passes per doquier. I Marc Casador, doncs, en el moment que se'n va, està molt bé que a nivell defensiu estiguis, però també ahir li feia falta una mica de... Són gent molt jove i a partits de Champions a vegades les nits es fan llargues i plou i comença el partit amb una àguila sobre un camp. Això no ho han viscut aquests xavals. I és normal que es caguin a sobre. Què passa? Que sí que és normal que es caguin a sobre, però també han de tenir clar que en el seu cap a cagar-se a sobre està molt bé, però és que ara mateix són titulars del Barça. I si ets un titular del Barça, els has de tenir ben posats. Per això ets titular del Barça. O sigui, és igual lo jove que siguis, 17, 5, és igual. T'han fet titular del Barça. Els de créixer més ràpid, com les gaseles quan neixen, que ja han de començar a córrer que si no ve el lleó. La mare també li pot dir, bueno, no passa res, ets molt jove. A la pròxima, bueno, no haurà, perquè ja tens el lleó que ja va pel pit, o sigui que el mateix. Si no, he començat molt d'hora, xavals. És el que hi ha. Ara a petxugar i tranquils que, bueno, que els partits que ens queden a Champions, que ens hem classificat ja, no seran aquests, Ens tocarà pues, lluitar contra un altre cop un Bayern i un d'això. I en aquest sentit, quan entra Frenkie, sí que és veritat que per lo bueno i per lo malo, com aquest tio li suda tot els ous tot, doncs jo crec que ahir pues, va dir, vale,
Pues va començar a intentar filtrar més passes, per sort no em va cagar cap, perquè la cagada de Frenkie de Jong és que jo no he dit mai que sigui dolent aquest tio, és que és al revés, és bo, el que passa que és vago. Frenkie de Jong, que és capaç d'intentar filtrar un passe, no li surt i diu, bueno, otro dia serà, que corrin, correu, que he cagat, correu, jo espero aquí, a veure si després tu et tornes, sabeu, perquè com que així no tinc que... Per què baixa si tornareu, no? I que tornareu? Pues no espero aquí, no us preocupeu. Ja li demano un piti al Chesney, que me'l tiri així i ja està. Però per sort no va passar això. Va sortir, va començar a filtrar més passes, per exemple, en lloc de passar-li, el que està fent Casado és tot el rato Pedri, com si fos papa, pues Frenkie de Jong tirava una miqueta així, com li agrada a ell, una mica al transport, li agrada una miqueta al portar de, saps, un lloc o un altre, i llavors buscava més a Rafinha. Ah, no, a Fermín m'agrada molt com el buscaven. Fermín em va agradar molt, no he sentit ningú que parlés de Fermín. Fermín m'agrada moltíssim. Per la banda, que no és ni la seva posició, tirant cap endintre, lluitant-les com un animal. O sigui, Fermín em sembla una passada. I del reste de l'equip tampoc tinc molt a dir, Bueno, Valdés es casca un partidàs, el millor segurament que ha jugat en la seva carrera, a dies d'avui, per mi sí. No recordo un partit millor de Valde, de tot, ofensiu, defensiu... Defensiu fa un robo, o sigui, ha aprofitat la seva velocitat per fi, aquest home. Un robos, Bueno, no sé, és una locura de partit, la veritat. Gavi em va semblar una mica més fluix, bastanta garra i tal, però no m'ha faltat aquest senyí una mica de mitja punta més provado, perquè tampoc té tant de punt de connexió amb els altres com té Olmo, llavors ahir vaig notar que Gavi estava una mica fora de posició, però res. Va jugar bé, no cap queixa, Koundé em sembla una puta bèstia a part del Bosc, o sigui, Koundé és una locura. Fot la cagada aquella, sí, però és que Koundé està... Se'l nota que s'esforça, és bo amb els peus, però es nota que s'esforça molt per estar a nivell de la min. No li prenen quasi mai la pilota, fot uns regates ortodoxos, no els següents, però útils i serveixen. I bueno, jo si fos l'estilista li diria que crec que pesen molt les rastes que porta al cap. Jo crec que encorba una mica la xepa i tot, però bueno, ell mateix. Si juga així. I ja per últim, perquè no, això d'allargar-se tant, és que què vols que faci? 4-5, és que hauria d'estar 2 hores més parlant, però m'agrada moltíssim, i el que deia jo, que a vegades el de jugar bé i jugar maco no, està molt bé, però també s'ha de saber tancar els partits. I ahir Hansi Flick, amb tothom amb alegria i 4-4 i corre, el tio diu, espera, vine a la min, surt Gerard Martín, i em sembla increïble, Gerard Martín, bueno, o sigui, et vols assegurar, tens un 4-4 i no vols una broma, no vols una cagada, i clar, després que Ferran Torres faci aquest passe xuto, que intenti un despeje, bueno, jo, bé, saps què? Que ahir és un dia per dir que és un passe de Ferran Torres, collons, i que Rafinha l'ha cavalcat i al final, no sé, de veritat que em sembla un regal d'aniversari, final d'aniversari ja, que he celebrat més que un gitano, em sembla fantàstic. També és veritat que hagués pogut ser una mica més senzill, perquè ja et dic, Araujo una mica més i em mata. Ahir una mica més i em mata. Entre Chesney i Araujo em va anar de poc que em dona un fart de miocardi aquí a ple sofà i em troben el dia següent més lila que un tamagotxi. Llavors, sort que aquest partit l'hem tret, perquè aquests són els partits que guanyen Champions, senyors i senyores. Són partits que guanyen Champions o com a mínim que ens classifiquen de manera matemàtica. I avui que es matin al Madrid. Avui al Madrid li tremolaran a les cames. Com la caguin contra el Salzburgo, hòstia puta. Llavors ja sí, et dic que jo no sé. No diré res de fer perquè és probable, perquè aquesta gent va amb unes carajes al Madrid últimament, no us enganyeu. Si avui hi ha el Madrid aquí, que sé que n'hi ha algun, patireu com xinardos. Avui flipareu i en veritat ni miraré el vostre partit perquè ja avui és una locura. Avui de primer plat hi ha un Leipzig Sporting de Lisboa, que ja et dic que no el miraré, però són partits divertits, Sporting de Lisboa amb Trincao, que ara es veu que és bo, Xavi Simons està al Leipzig, bueno, no sé què tal. Després, bueno, tampoc tants, Bayern Feyenoord, bueno, no, Arsenal, tots són una merda. Aquí, Milan Girona, partidazo, partit històric que no repetiran la vida. O miro aquest, és que crec que no hi ha cap dubte que miraré el PSG Manchester City, que estan els dos malament i es fotran una de tortes
es fotran a les pallisses Pep Guardiola contra Luis Enrique, sí, hombre, quin partit miraré. I el Madrid, que es maten. Bueno, senyors, no sé si ha quedat molt llarg el vídeo, però me la pela molt perquè hauria d'estar 24 hores avui parlant del partit d'ahir. Segur que em deixo moltíssimes coses que estic pensant que potser faré un anàlisi en frío, però no crec que ho faci perquè ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou d'emocions fortes i ja està, vale? Un par de dies ja tornem a tenir vídeo de prèvia igualment perquè juguem cada 3 dies, que és un martiri això. En fi, visca el Barça, senyors, visca el Barça i ens veiem a la pròxima. Un petó, cèrvols.